La Mort de Bastia i Bastiana recorrerà 14 municipis de les comarques de València en la segona edició de les Arts Volant. Així ho van anunciar la vicepresidenta de la Diputació, Maria Josep Amigó, i el diputat de Cultura, Xavier Rius. El segon any del projecte, enguany teníem, se mos va oferir la possibilitat de fer-ne una obra nova o la mateixa, però hem preferit repetir la mateixa obra perquè té un encant especial aquesta obra, no? Per la durada, per els efectes, perquè arriba a tots els públics i també d'esta forma, com una part de la producció ja estava feta, doncs ens permet incrementar el nombre d'actuacions i el nombre de pobles on podem arribar. Les Arts Volant van néixer fa un any gràcies a la col·laboració entre el Palau de les Arts i l'Àrea de Cultura de la Diputació. La primera edició va permetre a unes 8.000 persones apropar-se a les diferents representacions de l'escenari d'òpera portàtil. Aquest projecte, la veritat és que és un projecte molt il·lusionador i ens fa moltíssima il·lusió aquest segon any poder també dur Bastian i Bastiana als nostres pobles i ciutats. La veritat és que nosaltres estem encantats sempre de les col·laboracions interinstitucionals i en aquest cas quan és a més per a fer possible que arribi l'òpera als nostres pobles, doncs molt més. Que jo convide a la gent que no ha vist encara Bastian i Bastiana a que aquest any s'acosti a un dels nostres 14 municipis i que puguen gaudir-la, perquè de veritat és un autèntic goig veure com també en la nostra llengua, en valencià, es pot fer òpera d'aquesta qualitat. Aquesta nova edició visitarà en el mes de juny Alcàsser, Ademús i Llutxen, mentre que en juliol arribarà fins als municipis de Meliana, Potries, Benifairó de la Valldigna, Xiva, Polinyà del Xúquer i Carlet. Una oportunitat per a gaudir de l'òpera de qualitat de manera còmoda i única.